Els centres educatius de l'Escala han realitzat les proves PCR per detectar possibles casos positius de Covid als centres. Professorat i personal no docent han fet el cribratge amb automostra de la PCR al mateix centre. Ahir va ser el torn de l'Escola Escolapi i l'Escola Bressol Vallmanetes, mentre que aquest matí ha sigut el torn de l'Institut El Padró i l'Escola Empúries. Uns cribratges que es creu arriben amb retard, ja que la seva principal funció era trobar possibles positius de Covid contagiats durant les festes de Nadal. Gina Penya, cap d'estudis de l'Escola Empúries. Bé, doncs avui ens han arribat les PCR per fer-nos-ho així amb automostra i com que som tants mestres ens hem organitzat una mica i al llarg del matí els mestres van baixant amb el seu paper i es fan l'automostra en una aula a part, alguna s'ha fet aquí, ho tenim tot ventilat i distància i bé, abans del migdia ho hem de dur al cap i a veure què. Sí que és veritat que podria anar més bé que arribessin el dia 8 i poder haver pogut parar el que pugui sortir. No sé si té massa sentit ara, no ho entenem gaire, però s'ha fet i ja està. Esperem que surtin tots negatius i que puguem continuar amb el curs com fins ara. La previsió del Departament d'Educació era de fer els testos progressivament durant el mes de gener amb un total de 170.000 PCRs d'automostra a tothom qui treballi a les instal·lacions, no només als docents. S'hi han inclòs, per tant el personal d'administració i serveis com els responsables de neteja o els monitors de menjador, entre d'altres.